J. Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Gandia inyecta en la economía local un nou paquet d'ajudes dirigides als sectors productius. El Col·legi Les Folles de Gandia ja és una realitat. En la premissa d'implementar mesures que ajuden a les famílies i sectors productius en l'actual conjuntura, el Fòrum Econòmic i Social de Gandia s'ha reunit este mateix matí i ha acordat la mobilització immediata de 500.000 euros que s'havien reservat de les arques municipals per atendre este objectiu. D'esta manera, en la pròxima sessió plenària ja s'habilitaran 250.000 euros per atendre al sector agrícola, amb ajudes que es destinaran a inversions per a millorar l'eficiència del reg o la reducció del cost energètic necessari per a garantir el subministrament hídric. En este primer paquet d'ajudes immediates també queda inclòs el sector de la pesca, amb 20.000 euros per atendre el dèficit d'explotació de la confraria del Grau i altres 50.000 euros més per a sufragar el cost extra del combustible i de la producció de gel en les embarcacions. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, també ha indicat que en una segona fase es dedicaran 250.000 euros del romanent de tresoreria per a dues línies d'ajudes als comerços, per al desenvolupament digital i modernització energètica dels establiments existents, així com una línia de subvenció per a la instal·lació de nous negocis que mantinguin el teixit comercial de la ciutat. Per això anem a elevar l'aposta pel comerç local i proposarem també dels 500.000 euros del romanent de tresoreria dues línies d'actuació noves per a millorar la modernització i competitivitat del comerç. En primer lloc, mesures de suport als comerços existents que passaran per la millora energètica i la modernització digital dels comerços. D'altra banda, proposem un pla que se concretarà tant en el remanent de tresoreria com en el pressupost de l'any que ve per a la instal·lació de nous comerços o de manteniment dels que estan en marxa. El govern de Gandia obri fins i tot les portes al fet de que el pròxim pressupost municipal, el de 2023, puga reservar partides per a continuar atenent mesures que serveixen per a continuar ajudant a les famílies o als sectors productius. El vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, adverteix de que és necessari comptar amb un nou acord de ciutat que implique agents socials, econòmics i polítics que permeten deixar a Gandia en la millor situació possible malgrat la conjuntura desfavorable que existeix a nivell internacional. Un altre repte que necessita eixe acord de ciutat, la implicació de tots i totes en seguir situant Gandia en les millors condicions possibles. Tant els secretaris comarcals de sindicats UGT i Comissions Obreres, Raúl Rosselló i Andrés Bermejo, respectivament, com el president de la Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, Juan Pablo Tur, s'han fet ressò de la voluntat de l'Ajuntament de Gandia de mantenir el diàleg social i d'anar per davant dels problemes com a estratègia per acabar en ells. Reconèixer i agrair el paper del govern de la ciutat de Gandia en sostindre el diàleg social com a ferramenta en una època com esta. Estem en un moment molt complicat, estem en un moment de canvis que esteu veient radicals, la guerra, la llum, ara els tipus d'interès. Per supost, els problemes, si venen, vindran, però hem d'estar sempre preparats. Des dels seus inicis, el Col·legi Les Folles de Gandia estava format per aules prefabricades. Enguany, per fi, els xiquets i xiquetes que dilluns que ve acudisquen a classe faran història perquè seran els primers a estrenar les noves instal·lacions d'aquest centre, que han sigut construïdes amb el pla edificant i una inversió de 4,2 milions d'euros per part de la Conselleria. Han sigut anys d'espera, però va valdre la pena. I és que les noves instal·lacions del Col·legi Les Folles del Grau de Gandia són ja les més modernes de la ciutat. Així ho assegurava ahir l'alcalde José Manuel Prieto durant l'acte de la signatura de l'acte d'ocupació de l'escola, que indicava que amb aquest nou centre es repara una reivindicació injustícia de molts anys. I és una aposta formativa, educativa, important, però també de ciutat, perquè ens permet, en el cas de les Folles, reparar una reivindicació de molts anys. Jo crec que també una injustícia, que és que el centre estava en barracons i aquesta provisionalitat s'acaba.
se convertís en el centre més modern de la ciutat de Gandia. Per la seva part, Víctor García, director general d'Infraestructures de la Conselleria d'Educació i la Comunitat Educativa, va destacar durant l'acte de l'assignatura d'acte d'ocupació l'aposta del govern del Botànic per l'educació, amb mesures com els xarxa llibres, les beques de menjador o l'escolarització universal gratuïta per als menors de 2 anys. García va assenyalar la seva satisfacció per resultat de les obres del Col·legi Les Falles de Gandia, que, segons diu, no es queda només en la construcció d'una escola. Però, a més, no ens quedem en fer una escola, i no és un número tan sols d'aixòs 4 milions d'euros d'inversió, sinó que s'aposta per l'eficiència energètica, per la confortabilitat tèrmica, acústica, saludable, amb renovacions d'aires, climatitzacions, és a dir, els xiquets tenen l'entorn ideal perquè també tenen els professionals ideals, com s'ha demostrat, i en l'educació pública valenciana, el canvi de que si estiguem ara mateix en un inici de curs del 2014-2015 a l'inici de curs que tenim en el 2022-2023, pues és pràcticament com de la nit al dia, no? El professorat està igual d'il·lusionat que els xiquets i xiquetes a començar aquest nou curs en aquestes noves instal·lacions, que ja han preparat i decorat amb cura per a rebre'ls. Així ho expressava la directora del col·legi, Anna Ijarro. Transmetre l'alegria i l'emoció que té tota la comunitat educativa, perquè conforme han dit igual el director general i l'alcalde, pues, ha sigut un treball de molts anys i molts xiquets i xiquetes han passat pues, la seva etapa escolar pues, en instal·lacions que no eren les més adients, però bueno, en general a partir del dilluns comencem amb molta alegria, molta il·lusió i sobretot pues, en un edifici que era un somni que gràcies a tot el treball de tota la gent pues, s'ha fet realitat. El nou Col·legi Les Falles compta amb 2.900 metres quadrats, distribuïts entre 9 aules generals, 3 d'infantil i 6 de primària, a més d'altres 3 de grup reduït o suport a la integració, aula d'informàtica, aula de música, taller polivalent o gimnàs. Ja ha obert les seues portes i està sent tot un èxit durant les primeres hores. L'outlet de moda ocupa Fira Mercat Gandia a la plaça Prado durant el cap de setmana fins a dissabte, tant de matí com de vesprada. Hi podem trobar grans rebaixes de fins a un 80%. Preus únics en apropar-nos al canvi de temporada. Un sector, el de l'outlet de moda, que ha sigut l'aposta una vegada més de l'Ajuntament de Gandia en esta Fira Mercat. I podem omplir l'armari en un 25% sí. De l'economia. Sí, hi ha descomptes fins al 80%, 60, wow. 70 i 80%, hi ha bons descomptes. Jo crec que això pot suposar un bon estalvi per a les famílies l'ara comprar. Tenim roba, complements i calçat. I així tenim una mostra del que podem trobar en este outlet de moda. Tenim tot en acer inoxidable i bueno, pues, de tots els gustos. Tens per a triar un poc de tot, des d'anells, a gargantilles, diademetes, per a més jovenetes, per a més adults, un poc de tot. Pues ahí realment mos queden el que són els colors més primaverals que s'han portat en guany, que ha sigut el verd, el taronja, el fúcsia, el verd militar i sobretot el color bugambilla, aquesta temporada s'ha portat mogolló. I ja te comento que nosaltres tenim tallatge fins a una 54. Per dones 54, moda actual i preu molt assequible. Del 13 al 23 de setembre s'obre la inscripció per als cursos oferts als centres municipals de convivència per a persones majors de Gandia. Enguany, els tallers van dirigits a les àrees de salut i qualitat de vida, el desenvolupament i la creació artística, i la cultura i comunicació. Com a novetats s'afegeixen 4 cursos nous: marxa nòrdica, una marxa amb bastons, dansa-teràpia per a promoure el benestar del cos i la ment, sòl pelvià per a enfortir el sòl pelvià, zona lumbar i abdominal, i millorar la incontinència urinària, i fit-flam, on s'aprenen les coreografies i els diferents pals del flamenc, guanyant així coordinació i equilibri i entrenant la memòria. I el sòl pelvià és un curs que vam iniciar l'any passat, que van tenir molt d'èxit, per enfortir el sòl pelvià, la zona lumbar i abdominal, i són molt beneficiaris, sobretot en el tema de per millorar la incontinència urinària, que a partir de certes edats pues, solem tindre problemes. I el fit-flam és una activitat molt divertida, és nova. La programació sempre es realitza de forma consensuada amb els mateixos usuaris del centre i es van afegint nous cursos baix la demanda de les persones.
Els requisits necessaris per a participar en aquests cursos és estar en possessió de la targeta daurada i la targeta CEAM. El que és la programació sempre és consensuada en els propis usuaris dels centres i, com ja ha explicat la regidora, tota la programació anem sempre afegint nous cursos, baix sempre la demanda d'ells, i n'hi ha una programació ja molt consolidada on n'hi ha un gran treball que s'ha portat fent ja en aquests 17 anys que portem ja com a centres de convivència i que la gent està ja molt, molt adaptada a aquest tipus de programació. Durant aquests dies s'està treballant en un nou mural dins del programa municipal d'art urbà Serpis Urban Art Project, de la mà de dos artistes, un internacional, xilè, i un altre de Gandia, Jova i La Peixa, respectivament. Sobre el lateral d'un edifici del carrer dels Arcs s'està pintant un mural dedicat a la infantesa i l'educació en un entorn com és el centre històric amb diversos col·legis al seu voltant. Arranca la temporada 2022-2023 per al Club de Futbol Gandia, que demà mateix en l'estadi municipal Francisco Vilaplana Mariel de Ibi s'enfrontarà a les 6 de la vesprada front a la Unió Esportiva Rayo Ibense. Primer partit del conjunt blanc i blau en esta temporada en tercera ref, una vegada ha retornat a la categoria nacional, ha de començar a lluitar per cadascun dels punts que disputarà en les 30 jornades que té esta tercera ref en el grup 6è. Primer partit contra la Unió Esportiva Rayo Ibense. Dos equips que acaben d'ascendre, dos entrenadors, Adrián Ferrandis i Dani Pina, que es coneixen moltíssim per el seu passat en la regional preferent, en diferents enfrontaments que han tingut entre ells, i a més, dos persones que es consideren molt bones amigues fora dels terrenys de joc. Així pues, partit importantíssim per als dos equips, amb una rivalitat que comença en este Unió Esportiva Rayo i vence front al Club de Futbol Gandia. Recorden, demà a les 6 de la vesprada, en Ibi, en l'estadi municipal, Francisco Vilaplana Mariel. A priori sols una baixa per al conjunt blanc i blau, la del central Àlex Malón. La resta dels 20 jugadors estaran disponibles per al tècnic Gandia. Per la seva part, en regional preferent, segona jornada per als equips de la nostra comarca i els dos jugaran en casa. La Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna rebrà demà mateix en el municipal de La Plana a les 6:30 de la vesprada a la Unió Esportiva Castellonense, i el Club Esportiu La Font d'en Carròs jugarà diumenge en La Plana a les 6 front al Club de Futbol Promeses de Sueca. Hot Air Nights ha patrocinado el informativo de Telesafor.